Quo vadis, Europa? Cap on va l'Europa avui dels 27? Com serem capaços de reforçar la Unió? I quin projecte europeu volem pel futur? Amigues i amics, aquestes són les qüestions que ens ha plantejat el president de la Comissió Europea, Jean-Claude Juncker, en un llibre blanc per decidir el futur de la Unió. Som en un canvi de rasant després del Brexit. Som en un moment històric que cal debat, però també determinació. És l'hora de passar dels discursos als fets. Les 5 propostes que el president Juncker ha posat sobre la taula són seguir igual, ser només un mercat únic, donar la possibilitat que els que vulguin fer més puguin fer més, fer menys però de forma més eficient o fer molt més conjuntament. Fins i tot n'hi podria haver una 6ena en què s'ajuntessin diverses d'aquestes opcions. I Juncker ha proposat aquest debat primer al Parlament Europeu. Però el fet de plantejar-ho al Parlament Europeu és un símbol de valentia política vers els estats. L'Eurocambra és la seu de la sobirania europea. Som l'única institució de la Unió que és escollida pels ciutadans. Això no és debilitat. És enviar un missatge que ens cal recuperar la confiança de la ciutadania, resoldre el dèficit democràtic i afrontar els reptes de futur conjuntament. És hora de saber fins on es pot arribar a nivell europeu. I és hora de dir fins on han d'arribar els estats, sense autoenganyar-nos i sent-ne responsables. Els ciments que van posar els pares fundadors avui trontollen i calen accions. Hem de saber convertir el Brexit en una oportunitat per repensar Europa de dalt a baix i per fer-la renéixer. La marxa del Regne Unit no és causa de res, sinó més aviat conseqüència de tants i tants errors comesos a tots els nivells. Però no perdem de vista que no hi ha alternativa a la Unió Europea. És el millor instrument per mantenir la pau que conjuntament amb els valors de solidaritat, democràcia i llibertat són la base d'un projecte sòlid i de referència al món. Els nostres avis ens van posar en ruta. Els nostres pares ens han dut fins aquí. La responsabilitat de continuar, ara, és nostra. Quina Europa volem deixar als nostres fills i nets? Ens queda molt de debat i reflexió. I la ciutadania ha de tenir un paper més actiu que mai. I vosaltres, què en penseu?